Senyor pirotècnic, pot començar el castell i això és el que va ocórrer ara mateix. Ja saben per què li diuen que és el gran mestre de la pirotècnia, Vicent Cavaller. Espectacular! Jo crec que es quedem curts, veritat? I molt novedoso. Sí? I ha estat, bueno, jo crec, impressionant, espectacular, i ara arriba ja l'hora de la veritat. Mira, diuen que el lema d'esta falla és desitges el que desitges, sempre el quedaràs a mitges. Jo crec que Vicent Cavaller no pot haver-se quedat a mitges. Enguany tenia un repte absolutament increïble i era l'encesa de la cremà, era la mascota del dia de Sant Josep i era la nit del foc, i tots tres els ha superat amb creus. El públic està totalment volcat amb aquest espectacle i volcat amb aquesta crema. Ha valgut la pena l'espera. Segur que tots ja s'han oblidat d'aquestes temperatures que en certa manera són una miqueta fresquetes, i ara sí, ahí està, esa flameta xicoteta que pronto serà immensa, com a mínim de 20 metres d'alçada, que és el que me dice este geni que presideix encara la plaça de l'Ajuntament. I de moment, Glòria està somrient. Si creus, Manuel, que provarà o no provarà? Nada la plaza del ayuntamiento, pero atención, porque
I si és un art crear una falla com esta, també és un art totalment cremar-la. És un moment molt delicat el que estan veient vostès ara mateix i amb una especial dificultat. Lo ha dit molt bé l'alcaldessa de la ciutat, Rita Barberà, que els valencians també saben modelar el foc. Una expressió fantàstica, sí que és de veres, eh? Jo crec que la farem nostra ja, eh? Sí. Modelar el foc, perquè és el que ara en aquest moment estem veient ja com estem controlant i fent de la cremar una. Ai, comencen ja les primeres llàgrimes de glòria. Mira quin rostre encara serè, però ja amb aquests ulls mullats. I això que la falla encara resistís, perquè evidentment tot el seu moment i amb molta serenitat, amb molta calma, però sobretot amb molta espectacularitat, comencen les flames a fer-se les ames. És una gran falla, perquè encara és, dins d'uns minuts, direm, era. Queda res, sí que és de veres, eh? Esa és la màgia que tenen les falles, és el sentir que té la falla. Cremar, si no cremaren la falla, no tindrien falles. Sí que és de veres. I això que n'hi ha alguns que diuen que ojalà duraren tot l'any, eh? Com per exemple, una de les escenes que precisament representa esta falla, desitges el que desitges, sempre el quedaràs a mitges, i n'hi ha una escena precisament, d'aixes 31 que se representen, on hi ha una personeta que el que vol és que les falles duren tot l'any, i alhora hi ha uns quants veïns que se li tiren damunt totalment, perquè clar, es farien loco. Jo crec que aquesta és la grandesa que tenen les falles. Naixen per a cremar-se. La pólvora envoltava a tota aquesta monumental falla, aquests 20 metres d'alçada, una pólvora que acaba d'esclatar i que acaba, miren quina imatge, de despertar el foc en la falla de l'Ajuntament de la ciutat de València. Foc, pólvora, sentiments, emocions, és una nit que resumís tot el que sentim els valencians quan fem festa. crear i dissenyar un espectacle que cremarà esta falla, sinó que acompanyarà pràcticament tot la cremar, que acompanyarà els últims instants de vida d'aquest gran geni que presidia esta falla, acompanyant a Saladí, que l'ha despertat i qui li demanava tots aquests desitjos, molts d'ells incomplits, però per això està la vida, per a seguir somiant. Somniant i creant, i ara està també sonant la música, el faller, l'himne de les falles, perquè la festa sense música i sense pólvora no seria festa. No podia faltar en esta gran nit també l'himne de tots els fallers. I també Glòria ja no pot